Moltes gràcies per haver vingut, sobretot per ser dia aquí a Catalunya, no? Però que ens serveix aquí a tots per instruir-nos una miqueta en el que pretén la publicació i l'edició d'aquest llibre. Vull donar les gràcies a la Junta Directiva d'AFAM, que és l'Associació de Familiars amb Alzheimer de Mallorca, que està dins la seva seu. Vull donar les gràcies a Antonina Canyelles, que és la poeta mallorquina que tenim aquí davant i que també ha accedit a estar present amb nosaltres. També a en Miquel López Crespí, que és un dels escriptors mallorquins que més llibres ha publicat. També volia donar les gràcies a aquestes al·lotes que heu vist a l'entrada, Nimma i la Maria José, que són les dues psicòlogues que treballen en aquest centre diàriament. La Helena, que acompanya els pacients que venen aquí. I, sobretot, voldria donar les gràcies a els que ha permès que aquest llibre se fes, que és un bon amic manacorí, que li diuen Joan Riera Fullana, de malnom Mossegat, que du una quarantena d'anys per d'haver a Mèxic, i que l'any passat va venir i va veure a mi moltes ganes de fer públic. Què més voldria jo que publicar gloses mallorquines a Mèxic? Aquí teniu aquest llibre allà on recull unes quantes, gairebé totes les gloses que ja n'ha fet aquest darrer any. A la presentació d'un llibre s'hi pot assistir per diversos motius. Per amistat, per compromís, per curiositat, sana o malsana, o fins i tot per picar 4 bessons i veure un tassonet de vi. N'hi ha que hi van per això. És cert que tots els que hi som aquí hi som per amistat, per celebrar el naixement d'un nou llibre i que, a més, és del nostre amic. D'un home que té una sòlida formació, que sap de música, que parla diverses llengües i que escriu un català preciós. I a més de tot això, i molt més, jo diria que en Sila és un contemplador, un gran contemplador actiu de la vida, una mena de Ramon Llull minúscul i local, lluitador, defensor a ultrança de les nostres llibertats, caparrut i humil, tan humil que mai hauria titulat un llibre com Llibre d'amic i amat, com va fer Ramon Llull, sinó això que ha fet, el llibre dels amics i dels amats.